Ai, que calent me l'heu deixat, eh? Jo. Me l'has deixat molt calent, no, això, Helena, i tant. Perquè una fotut, aquí? Et deixa aquí, no, no. El lloc ben calentat. Heu jugat al joc del Brian o què heu fet? Hem jugat al juego del dadito, com abans, te'n recordes? No, no. Va, canviem de tema, com doncs dèiem, el Joan de Déu avui ens porta de ruta de pirates. On anirem, què farem? Joan de Déu, què tal, com estàs? Què tal? Bon dia. Déu, amb moltes ganes de fer ruta i estar present amb vosaltres. Que bé, explica'ns molt. On anem avui? Bé, una mica, com que és el Dia Internacional de les persones que fan rutes turístiques, volíem fer una ruta cultural. Super. I jo, a través dels meus llibres sobre Barcelona, tant en tant faig algunes rutes pels lectors, i havíem parlat de fer una ruta sobre els pirates, perquè sempre és un tema molt de Hollywood. Molt. I que també van estar a Barcelona, vull dir que si voleu en parlem una mica i fem un recorregut. Vinga. Doncs comencem la ruta. Com van arribar els pirates a Barcelona? Doncs els pirates tenien una base a Argèlia, Alger, era una gran base de pirates. Penseu que de Barcelona a Algèlia, Alger, en línia recta només estem a 500 quilòmetres. Aleshores, venien amb un no-re i atacaven molts llocs. Per exemple, Cantunis, tenim un barri que es diu Cantunis, diu la llegenda que és perquè venien pirates de Tunísia, no? Després s'ha comprovat que hi havia una masia que era dels senyors Antunis. No. Però sí que és cert que per la zona de Castelldefels, per exemple, si aneu allà, que és un lloc molt interessant, sí, hi han moltes torres de guaita que eren per vigilar que no vinguessin els pirates, no? I a Barcelona, doncs, tenim les Drassanes, que és on comencem la ruta, que era una gran fàbrica de vaixells de l'edat mitjana i del Renaixement, i que allà podem veure una galera molt gran que va lluitar contra els turcs a la batalla de Lepant perquè els pirates no ens arribessin. Però, Joan de Déu, aviam, abans de començar aquesta ruta de Drassanes, com dèiem, de Barcelona, com ens hem d'imaginar els pirates d'aquella època? Clar, què volien? Sí, de fet, els pirates no eren com els de les pel·lícules de Hollywood, no eren els pirates del Carib, sinó que eren els del Mediterrani. No anaven en galeons, sinó en galeres tirades amb rems. I aleshores era un moment en què hi havia una confrontació entre el món dels turcs i el món del nord d'Àfrica, que eren musulmans, i els cristians. I amb aquesta confrontació era com una època, hi havia allò dels russos i els nord-americans, doncs al segle XVI eren els turcs i els cristians. No? I aleshores el que venien a fer, bàsicament, era segrestar persones i a provocar inquietud. Això és el que feien. No venien a buscar tresors que no n'hi havien gaire. Ja. Mare de Déu, mare de Déu. Va, comencem aquesta ruta per Drassanes, a les Drassanes de Barcelona, aquesta rotonda tan magnífica que tenim ara, però abans com era? Bé, ara és un museu, és el Museu Marítim, i abans era unes drassanes que eren per construir vaixells, encara hi ha les naus, és l'edifici gòtic més espectacular civil de Barcelona, i allà hi ha aquesta joia, que és una galera gegant. És un punt molt turístic avui en dia, que connecta les Rambles, connecta diferents punts importants de Barcelona. Inclús fan exposicions i tot. És un punt de cultura molt interessant, i el que passa que pels barcelonins potser ja és molt conegut, però que cal saber que era Catalunya, i Barcelona sobretot, era un puntal del que era la marina, el Mediterrani, era molt important. Penseu que les espècies que servien per conservar els aliments eren els catalans, els venecians i els genovesos, els que anaven a l'altra punta del Mediterrani, a Egipte, a Síria, a el que és el Líban, a buscar les espècies que venien amb caravanes i les repartien per tota Europa. Per tant, era una antiga fàbrica i és l'edifici gòtic de construcció de vaixells únic que queda a Europa, més gran i molt interessant. Per això hem de començar la ruta aquí. Aquí estem veient la galera de Joan d'Àustria, que és la que va lluitar a la batalla de Lepant i que van guanyar contra els turcs. Déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. I parlem de pirates, però també estan els corsaris. Però quina diferència hi ha entre uns i els altres? És important de dir-ho perquè els pirates eren lladres de mar. Era gent que viatjaven pel seu compte per segrestar i conquerir tot el que podien. Tota la costa catalana va ser atacada moltes vegades. Per cert, tots els pobles del Maresme, que el més important sempre ara és a la platja, no? Però Vilassar, Premià, Arenys, les poblacions estaven a l'interior perquè no vinguessin els pirates. I Tossa mateix, que està fortificada amb unes torres, ara és molt pintoresc, però és perquè podien venir els pirates, no? Aleshores, una mica, aquesta és la temàtica, de que els pirates eren lladres de mar i els corsaris tenien patent de cors, que volia dir que el rei els donava permís per atacar els vaixells d'un país enemic. Si tu estaves en guerra en un altre país, podies tenir aquest patent i aleshores tu agafaves un vaixell i ningú et podia dir res del teu país, perquè tu no feies de pirata, feies de corsari. Eren com soldats. Eren? Com soldats del mar. Com soldats del mar. Era com si tu fas un negoci privat amb el qual tu pots atacar un altre vaixell sempre i quan el teu país estigui en guerra en aquell vaixell. Ah,
I, en canvi, els pirates, que no eren els del Carib, no anaven amb el lloro, ni el pagat, ni el garfi... És veritat, sempre parlen del lloro i del... Sí. Hollywood... Però eren lladres. Eren lladres. Els romantitzem a través del cinema, però eren lladres de l'època. Eren lladres, sí. Seguim aquesta ruta, arribem al moll de la fusta... Què passa aquí? Al moll de la fusta hi ha un vaixell que és del Museu Marítim i que és un pailebot, és un vaixell de vela del segle XIX. Tot el Maresme hi havia també moltes drassanes on es feien molts vaixells de vela abans del vapor per fer comerç amb Amèrica. Hi havia, per exemple, el comerç del tasajo, que anaven a Argentina a buscar carn seca i després la venien a Cuba o Nova Orleans, que era el que menjaven els esclaus. Aquest era un dels comerços. Però hi havia altres comerços, aquí tenim el vaixell, molts eren legals, però n'hi havia un que era molt il·legal, que era la trata d'esclaus. Això al segle XIX ja va començar a estar prohibit, però va haver un pirata català, en Joan Maristany, que aquest home, doncs, una mica, hem dit al moll de la fusta per veure aquest vaixell, que eren els típics vaixells que al segle XIX feien aquestes navegacions, i vaixells com aquests doncs, van sortir de Callao, que és el port més important de Perú, una esquadra de vaixells de pirates catalans, per dir-ho així, i se'n van anar a l'illa de Pasqua, on hi ha els Rapanuis i on hi ha els Moais aquests, que són aquestes escultures tan espectaculars, i van segrestar molta gent, entre ells els sacerdots, el rei, etc., i els van vendre al Callao com a esclaus per les plantacions. Oh, al cap d'un temps, per la pressió social de l'època, van poder ser alliberats, però quan va tornar aquesta gent a Rapanui, a l'illa de Pasqua, portaven la verola, estaven infectats de verola, i això va infectar tota l'illa i va morir la majoria de Rapanuis. Ara, evidentment, torna a haver... molta gent a l'illa d'aquesta ètnia, però, malauradament, un pirata català va fer un genocidi al Pacífic, és on no arribaven els vaixells policia dels anglesos o francesos que intentaven evitar aquest comerç d'esclaus. No? Ho feien catalans, ho feien italians, portuguesos, castellans, nord-americans, irlandesos, i és una cosa lamentable, però que aquí al costat de casa doncs, podíem parlar d'aquest pirata que va dormir al seu llit tranquil·lament, al Maresme, sense que ningú el posés a la presó. Déu-n'hi-do. I ara ens anem a la plaça Medinaceli. Sí, és a l'altra banda del moll de la fusta, sí. I allà hi ha una estàtua d'un pirata català. Bé, un corsari. De fet, era un almirall català. És aquest que veiem a la imatge? Aquest és el Maristany, aquest és el dolent de la pel·lícula. El Joan Maristany, que es veu que era un home terrible pels indígenes d'allà dels Mars del Sur, i falta la pel·lícula, no? Perquè sí que realment era unes desventures molt importants. Però sí que a la plaça Medinaceli trobem aquest home dalt d'una columna, que qui és? És en Galceran Marquet, que era almirall de Barcelona, de Catalunya, però també va fer de corsari, no de pirata, sinó de corsari. Vull dir que tenia patent, ell va fletar uns vaixells, tenia permís, era l'edat mitjana, per atacar vaixells enemics. No? Però molta gent passa per aquesta plaça i no sap que aquí a dalt de la columna, doncs, entre cometes, un pirata, un corsari. També tenim el corsari més important del Mediterrani, és en Barbarossa. Sí. I a Istanbul el tenen com un gran almirall, no? Per nosaltres és un pirata, per allà... I aleshores, qui vagi a aquesta plaça... Barbarossa és més nom de pirata, eh? Sí, té més nom que no Galcerà Marquet, exacte. Barbablava, Barbarossa, Que aquesta és aquella escultura que ens vas parlar fa un temps enrere de que s'havia reconstruït... És la que veurem a continuació, que és la de la Mercè, que és la següent plaça. Sí. Que s'havia reconstruït fonent diferents metalls, diferents estàtues, etc. Exacte, aquí tenim l'estàtua de la Mercè, que és la plaça del costat de Medinaceli, que és la plaça de la Mercè, on hi ha la basílica, i a dalt hi ha aquesta estàtua, però que durant la Guerra Civil l'estàtua que hi havia, que era més maca, més petita, més harmònica, es va fondre per fer armament, i llavors, als anys 60, el govern franquista doncs, va voler posar una estàtua encara més gran. I com ho va fer? Va agafar estàtues que hi havia en magatzems de gent medieval catalana important, sobretot en Guifré el Pilós, que és el pare de la pàtria, el primer comte de Barcelona, i amb altres persones importants de l'edat mitjana, els van fondre i van fer aquesta estàtua. Per tant, es pot dir que dintre de la Mercè... Hi ha molt de català. Hi ha molt de català, exactament. I la Mercè va lluitar contra els pirates. D'alguna manera, sí. O sigui, el que és molt interessant és saber que nosaltres estàvem molt... que podien haver molts atacs dels pirates. Les platges no eren lloc de tovallola i de sangria, sinó que era un lloc molt perillós, no? Sí. I diu la tradició que la verge de la Mercè, la Mare Déu de la Mercè, se li va aparèixer en Jaume I amb un somni dient-li, escolta, hem de fer un ordre de mercedaris, un ordre religiosa, que vagi al nord d'Àfrica, a Alger, a rescatar, amb diners que recollim aquí, tots els segrestats
que hi ha allà. Igual hi havia més de 10.000 persones segrestades al Gènova. Llavors, la tradició diu que se li va aparèixer Jaume I, també amb en Pere Nolast, que era un diplomàtic, i a partir d'aquí, en Jaume I va fer aquesta ordre, que encara continua sent l'ordre que protegeix els presoners. A la Model, quan funcionava, la Mare de Déu de la Mercè era la que protegia els presos. No? I aquesta és la relació, de que tant era el perill dels pirates que fins i tot una verge va haver de baixar del cel per dir-li a un rei que se devia fer alguna cosa. No? Acabem aquesta ruta a Pla de Palau, que és molt més que una parada de bus. Sí. No? Que molta gent avui en dia la coneix per això, per la parada de bus o de metro, però hi ha molt més. Sí, antigament era l'Eixample de Barcelona, les cases més modernes, hi ha els porxos d'en Xifré, que és els primers edificis que van tenir aigua corrent al segle XIX. Allà tenim la facultat, com es pot veure aquí, de nàutica, que va ser la primera d'Espanya, i la va fundar un navegant que es deia Sinibal Mas. Era un senyor de Torredembarra i ell volia ser pilot de vaixell, però ja tenia uns anys més, no va poder entrar a les escoles oficials. Total, es va fer navegant de grumet o així i va ser capturat pels corsaris i pirates del nord d'Àfrica. I, per tant, la seva professió la va aprendre d'esclau de pirata, però que allà ell portava el timó, va aprendre sobre la marxa. No? Després, quan ja va ser alliberat, doncs va venir a Barcelona i a la Cambra de Comerç va demanar permís per fer aquesta facultat. I primer era un pis que hi havia a la Barceloneta, després, quan ja ell va morir, es va fer aquesta facultat. Però estant ell com a professor, a Espanya, l'estat espanyol va entrar en guerra amb Anglaterra i aleshores ell va demanar als estudiants de la facultat que es fessin corsaris amb ell. També van flatar un vaixell i és com si estiguéssim a la facultat de matemàtiques, de filosofia, i ens fessin voluntàriament corsaris i van defensar la costa catalana dels anglesos. Avui en dia aquesta facultat està en actiu? Està en actiu i, si voleu, es pot visitar i demanes permís al videll, pots entrar i a dintre hi ha la maqueta d'un vaixell de vela del més gran que hi ha a Barcelona fora d'un museu. Llavors és el que va fer en Sinibal Mas perquè els estudiants poguessin saber les diferents parts d'un vaixell. És un lloc poc conegut, entres en aquest hall i veus aquest vaixell molt romàntic, molt interessant, i que el va fer aquest senyor, que tampoc és molt conegut. Perquè aquesta ruta la fas tu, la mostres tu, oi? Sí, jo faig aquesta ruta dels pirates, que és una mica així, amb síntesi, el que hem explicat ara. Exacte, és un resum el que has fet, però allà és més extens. Però també convidem els espectadors que puguin amb nosaltres fer aquesta ruta, que no és molt llarga. No. També en faig altres de Barcelona, a partir de llibres meus, tipus... Quines serien les altres rutes, per exemple? Que... Mira, ara, aquest cap de setmana, en farem una que es diu quan a Barcelona mataven pels carrers, que era als anys 20, que hi havia com molts pistolers, com a Chicago i tal, hi havia molts problemes socials, llavors fem una ruta d'aquesta situació social que hi havia a Barcelona. Però després hem fet rutes, per exemple, del cementiri del Poble Nou, que és molt interessant, de Montjuïc, de Gràcia, del Gòtic... És a dir, que hi ha moltes rutes a Barcelona que potser els mateixos barcelonins no ho sabem. Quan tu vas a una altra ciutat, visites tots els museus, exacte, i a casa teva igual desconeixes la meitat. De rutes n'hi ha molts tipus, des de les turístiques a les més acadèmiques. Jo faig una ruta d'autor, que és com a escriptor, el que a mi m'ha picat a l'ullet de la ciutat, pels barcelonins sobretot, però també si hi ha gent que ve de fora, i se'ls pot explicar coses que no són tan evidents i que existeixen, com aquesta ruta dels pirates, rutes socials, rutes per diferents barris, com Gràcia mateix, per exemple, a la Barceloneta, a la Ribera... I com molta altra gent que també fa això de les rutes, que és molt interessant i és un tema cultural per estimar més la ciutat. No? I què et diuen els usuaris d'aquestes rutes quan acaben? Quines són les seves reaccions? Doncs les reaccions és de que moltes vegades tu camines pel carrer però acostumes a passejar poc. Vas d'un punt a un altre perquè tens feina i dius, ostres, aquí igual hi ha aquest monument que no sabia d'on venia, o fins i tot hi ha una història al darrere que ningú me l'ha explicada i ara jo, quan camini per aquí... La gent que té curiositat per això, si no en tens, és un altre tema. Clar, si no en tens, no en... Aleshores, fas apreciar més la ciutat. I com que tampoc som molta gent, jo sempre dic, jo no sóc historiador, sinó divulgador, és entre amics, i tots els que vulgueu fer preguntes, fem. Jo vaig començar les rutes perquè vaig fer diversos llibres de Barcelona i l'editorial em deia, escolta, fes una ruta, acaba davant d'una llibreria, a veure si algú compra el llibre, i em vaig aficionar perquè divulgar ho fas perquè, com estem fent aquí, perquè la gent conegui una mica la nostra ciutat o altres llocs de Catalunya, de les Balears, etc. Estàs ja treballant en un altre llibre o no?
Encara... Sí, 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 hi ha diferents llibres, un de Barcelona, per exemple, que es dirà Misteris de Barcelona, que també aniran fotos, i serà un ABC d'aquests llocs una mica amagats que hi ha a la ciutat perquè cada un amb el llibre pugui anar a visitar-los. I després de Catalunya també en volem fer altres, i en volem fer un que es diu Catalans fent la volta al món, que són catalans que han estat per tots els continents. Home, i perdona, que... Els catalans estan a tot arreu, eh? Tu te'n vas de viatge... Ho saps, eh? I no hi ha dia, o sigui, no hi ha lloc que no et trobis un català. Jo et volia preguntar, Josep Joan de Déu, com estava en aquella època, les èpoques que tu estudies i tu en saps més, el tema de la salut mental? Hi ha registres de que s'hi cuidaven de la seva salut mental si anaven al psicòleg? A veure, la salut mental és una cosa contemporània, eh? És com la infantesa. La infantesa s'inventà al segle XIX, abans els nens en seguida anaven a treballar i tal. Clar. I un malalt mental era alguna persona que estava volada i que, com a molt, podia ser un vident, per exemple. Era algú que podia tenir alguna informació que vinguessin dels déus. Però eren explotats, absolutament, i va ser a meitat de finals del segle XIX que es van fer els primers psiquiàtrics on se'ls dignificava aquestes persones. És a dir, que no estaven ben vistos abans. A l'edat mitjana, algú podia ser alguna persona que pogués estar connectada, això que dèiem, amb coses superiors i tingués alguns missatges, però vivien molt malament, igual que els cecs també vivien de rondalles que feien, no hi havia cap organització, i la gent que tenia algun tipus d'estigma mental, fins fa 4 dies, dir que anaves al psicòleg era una cosa, estàs malament del cap, no? I simplement és per conèixer-se més. No? Va ser gent que ho va passar molt malament, i aquí teníem un gran psiquiatre, que era en Pi Molist, que té carrer, que va fer a Nou Barris, encara ara on és el districte, la biblioteca i tal, era l'antic psiquiàtric de Barcelona, estava una mica a les afores, però allà es va començar a dignificar la gent, a no explotar-los i a comprendre que eren persones com tots nosaltres que en un moment havien tingut alguna situació... complicada. Que en lloc d'afectar-te la cama, t'havia afectat el cap. Menys mal. Parlarem d'això ara, no de la salut mental antiga, sinó a l'actualitat, com podem nosaltres treballar això. Gràcies, Joan de Déu, per estar amb vosaltres. Una abraçada molt gran. Parlarem d'això